Hem aprovat en la Junta de Govern la convocatòria de subvencions per al desenvolupament de projectes d'innovació orientats a les missions 2030. Com sabeu, estem en un procés també d'establir les missions que anem a presentar a la Unió Europea en aquest canvi de mentalitat a nivell europeu sobre el canvi de model productiu, d'anar a un desenvolupament innovador, verd, un desenvolupament més intel·ligent, i des de l'Ajuntament de València, en concret, des del Servici d'Innovació, se llancen aquestes subvencions de suport al desenvolupament de projectes orientat a les missions de la ciutat que milloren la vida de les persones, val? Englobades en aquesta estratègia Missions València 2030, que va ser seleccionada per la Comissió Europea com una de les 6 millors iniciatives innovadores d'Europa al 2020. Val? Destinem de nou 750.000 euros a subvencionar el desenvolupament d'idees que permeten a València ser una ciutat més saludable, més sostenible, més compartida i més emprenedora. Val? Es financen fins a 50.000 euros per projecte amb el propòsit de mantenir i generar ocupació de qualitat associada al desenvolupament de la innovació.